primer lloc, molt contents d'haver aconseguit la primera victòria del volant i bueno, hem començat el matí intentant atacar tot el que podíem. Hem aconseguit un petit marge de segons que ens ha servit per després saber-ho gestionar durant tota la resta del dia. I la veritat que no ens esperàvem poder fer aquests temps. Amb l'Arnau hem estat supercòmodes i esperem seguir amb aquesta línia.